Benvinguts de nou al podcast Les Pedres Parlen. En el podcast d'avui parlarem de l'Església Vella de Mont-roig del Camp. És un dels edificis més antics del poble. Sabríeu dir en quin segle es va construir? La primera església parroquial de Mont-roig del Camp apareix en un document del 1194. Estem parlant del segle XII. Aquella primera capella romànica aviat es va quedar petita i la van ampliar l'any 1498. A partir de l'any 1569 es va substituir per un nou temple amb un campanar que feia també de torre de defensa de la muralla, construït l'any 1595. La portalada és renaixentista, inspirada en els models clàssics, amb les seves columnes i grans pedres. Diuen que es va construir entre els anys 1600 i 1608, data que podem veure inscrita a la clau del volta de sota el cor. L'any 1634 van decorar l'altar major amb un gran retaule barroc que es va encarregar a un dels escultors més destacats del moment, el senyor Josep Tramulles. Lamentablement va ser destruït el mes de juliol a l'any 1936, a l'inici de la Guerra Civil Espanyola. L'edifici és d'una sola nau amb una coberta amb voltes que es creuen. La porta, que és molt gran, presenta un triangle molt gran de pedra que s'aguanta amb un parell de columnes a cada costat i una columna central. Avui en dia no es fa servir com a església i funciona com a sala d'exposicions i activitats diverses. Guarda com a peça excepcional un tapís de Joan Miró i Josep Royo, que es diu El llangardaix de les plomes d'or. Aquest tapís recorda que l'església Vella va ser des de l'any 2005 fins al 2018 al Centre Miró. A poc anem descobrint els edificis amb més història de Mont-roig del Camp. I l'església Vella n'és un. Si voleu seguir descobrint racons amb molt encant del nostre poble, seguiu-nos i escolteu el proper podcast.